Me present, som Margalida, infermera i closadora, professió que m'enamora, me dóna lliçons de vida. Vull fer una aportació, que la festa ha de ser grossa, una glosa amb molt d'amor per Sant Jordi a redossa. Heu de seguir a casa vostra, amb cura i donant la talla, perquè així es demostra que guanyarem la batalla. Amb aquest virus malvat que ha invadit tot l'espai, però amb aquesta sanitat ja no podem perdre mai. Hem d'invertir en sanitat, perquè és imprescindible. No ho és un futbolista, un actor o un aboiat. A Menorca, gran virtut, tenim grans professionals que fan feina a l'hospital i als centres de salut. Tant de dia com de nit, sempre estan presents i fent feina de valent sense cap por al Covid. Hem preparat un hotel, hem creat UCIs també, han estat uns dies cruels però ens ha sortit molt bé. Un agraïment necessari, de tot cor jo faig menció, tots els que han fet donació o material sanitari. En paraules ben sinceres, ho diré ben fort i clar, són les mateixes infermeres d'ahir, d'avui i demà. Ahir érem, ja ho sé, una professió qualsevol que et donava consol quan l'havies de mester. Avui som herois i heroïnes que plantam cara en el virus perquè amb el coronavirus hem vist nostres disciplines. Però demà hi heu de pensar, no heu de caure en el descuit, com varen ser un gran pilar en el dia d'avui. Tornaran les abraçades, la festa i el dinerot, tornaran les quedades per fer ambient i esvalot. Així cava meva glosa, que el virus sigui vençut, només queda dir una cosa, bon Sant Jordi i salut. Gràcies.